El poble de Santeny, un dels tres que formen el terme municipal d'Esponellà, va celebrar el cap de setmana passat la seva festa major. Una diada que compta amb la implicació de tots els veïns i veïnes i que serveix per reforçar i mantenir la identitat d'aquest nucli. Sí, nosaltres des de que estem a l'Ajuntament sempre hem treballat amb aquesta idea de que som un municipi que té tres pobles a dins i que cada un dels tres pobles ha de mantenir la seva identitat i que per tant doncs, Santeny ha de tenir la seva festa major, Esponellà ha de tenir la seva i Vilert també ha de tenir les seves i fins i tot doncs, algun veïnat també en conserva alguna de pròpia. Cada una d'aquestes festes de cada un dels pobles són els que mantenen identitat als tres nuclis i per tant doncs, se li ha de donar aquesta importància d'això, de tornar-nos, de trobar-nos, de celebrar-ho i d'intentar que perdurin les tradicions de cada poble. Jo crec que s'impliquen molt i que per ells és una bona festa. Primer van a missa i llavors venen aquí a menjar castanyes i crec que s'impliquen molt i ho disfruten, ho gaudeixen molt. Com sol passar als pobles petits, es tracta d'una celebració senzilla, però en el cas de Santeny té una particularitat, ja que des de fa uns anys els actes es divideixen en dues jornades diferents, una a finals d'estiu i l'altra al novembre. Així doncs, el mes de setembre celebra una rossada popular a la que estan convidats tots els veïns i veïnes, mentre que a mitjans de novembre, coincidint amb Sant Iscle i Santa Victòria, que són els patrons del poble, es du a terme una proposta més adequada per a aquesta època de l'any. I és el moment en què és realment doncs, la festa major. Llavors la rossada es va avançar perquè tal com ha passat aquest any i és el normal, el novembre doncs, fa molt fred, llavors les castanyes sí que venen molt de gust, però la festa des de ja fa uns anys queda partida en dues jornades, una al setembre i aquesta altra ara. En aquesta jornada principal de la festa major es va oficiar una missa solemne a l'església i en sortir tothom es va reunir a l'equipament municipal de Can Vila, on els més veterans van coure castanyes per tots els veïns i veïnes.